Esquerra Unida, Esquerra Republicana, Els Verds, Acord Ciutadà. Som una força que defensa la igualtat, la equitat entre totes les persones i per tant estem recolzant a tota la gent que es troba en situació d'exclusió, als dependents, als discapacitats. Per a nosaltres les polítiques socials són fonamentals. Diem no a les privatitzacions, no a la mercantilització i no al copago i al repago dels serveis socials.